tant, ara tenim una primera estrena mundial. Continua. Val. Ho he intentat a veure. Bé, ens ha arribat una altra primavera. I els primers brots van sortint a poc, cercant la llum de la nova vida. I dia a dia s'esperonaran més i més, amarats per la calidesa del sol. Arreu la vegetació esdevindrà ufanosa, forta, valenta, fent camí, acomplint la seva tasca. Perquè la primavera no en sap res de la disbauxa humana, no en sap res d'enveges, ambicions, orgulls, pors, afanys de poder, insolidaritat, pobreses d'esperit, mancança d'emocions, no en sap res. No en sap res de la meva covarda, vella, tan salvatge terra, i com m'agradaria d'allunyar-me'n, nord d'enllà, on diuen que la gent és neta i noble, culta, rica, lliure, desvetllada i feliç. Aleshores, a la congregació, els germans dirien desaprovant, com l'ocell que deixa el niu, així l'home que se'n va del seu endret, mentre jo, ja ben lluny, em riuria de la llei i de l'antiga saviesa d'aquest meu àrid poble. Però jo no he de seguir mai el meu somni, i em quedaré aquí fins a la mort, car sóc també molt covard i salvatge, i estimo a més amb un desesperat dolor aquesta meva pobra, bruta, trista, dissortada. Ja ha sortit amb les seves fortes temps. Ha sentit el teu crit. Coneix bé les marees del cor, el perfil de les ombres, el sentiment va de les forces. I m'he vist. La lluna ha fet amb la seva màgia un mirall dels teus ulls, una dolça mar de somnis. Les estrelles, amb una canya feta de llum, com un cordó umbilical, xuclen i et porten paraules de l'univers. Resposta amorosa. Avui tots els mitjans de comunicació parlen del dia de la bèstia, de l'anticrist i de la fi d'aquest món. Des de la nostra benaurada casa tenim por de tenir algun ensurt, mentre en altres racons del planeta la bèstia la tenen tot l'any rosegant els cossos per manca de medicaments, per falta d'infraestructures i d'aigua. Els infants que viuen en els femers i els vells abandonats perquè fan nosa, la bèstia la tenen tot l'any i passa la meravellosa vida dels països benestants com una sínia plena de presents, deixant de banda aquests éssers abandonats pels seus déus. En la indigencia, en Nueva York, Carmen, Carmen, las mujeres y hombres que te amaron no se encontraban a tu lado para decirte tu último adiós. Terres d'altres que salvin el seu mal fet. La ment ens queda encurada. Fàcil del joc de la guerra. L'harmonia no l'entenen, molestant-lo dels veïns tot allò que no comprenen. Quan un poble cau sotmès per raons d'ordre aritmètic, com a tronc del seu esperit, té dos valors de llinatge, la cultura i el llenguatge. La cultura és com l'estel, que uneix orgullós per l'aire, subjecte, però a un element, igual que ho fa la bandera que es llueix seguint el vent. Positiva, es perceix llum sobre orgull i fets inútils. Fa de bandera del seny que per poder onejar juga amb l'aire que amb una seda s'emmiralla amb la mà en intercanvi d'estrelles quan el sol ja s'ha jugat. Com si rodessin un vestit, de pressa neden les meduses,
perseguint un meteorit.